Vale. Hem de fer-ho sense fer soroll, hem de fer mímica. Vale? Vine cap aquí, que t'ensenyo la foto, corre. Vine. A veure... Sí que ho està fent bé. I què fan en el zoo, aquests animals? Fan fer coses. Sí. De foca. Molt bé. Què has de buscar ara, Enric? Foca. Foca. A veure si ho trobem. Aquí. Foca. Quin recorregut faràs? Marca-me-la amb el dit. Jo vaig veure així. Molt bé. No, així. Com? Així. Ah, vale. Vinga. Aquí també hi ha dofins. No, Àlex? Molt bé. Vinga. I ara? Sí, sí. Molt bé. Oh. Molt bé, Enric. I ara el que has de ficar són els punts. A veure... Jo sóc el joc. Adela, quina paraula has de buscar ara? Cavall. Cavall, a veure, l'has trobat? Cavall. Has de buscar ball. Cavall. La veiem. Ara preguntava, per què no fas cavall? I era cavall. Sí. Algú l'ajuda? Cavall. Ah, molt bé, cavall. Quin recorregut faràs? Marca-me-la amb el dit, sisplau. Complicat, eh? Molt bé. Vinga. Veure-ho. Explica'm quina paraula has de buscar ara. Ratolí. Ratolí, molt bé. A veure, l'has trobada ja? A veure, torna-ho a fer, sisplau. Ratolí. Ai, ai, ai. Ratolí sona com el tu, sona com tu. S'escriu amb O, ra, to. To. Li. Uala, quin circuit hauràs de fer. Fixa't, a veure quin circuit faràs. Àlex, quin circuit faràs? Marca-me-la amb el dit. Aquest, el que ha dit l'Enric. Vale. Has esborrat, rei? Sí, l'he esborrat jo. Ah, vale. Molt bé. De moment tenim ra. Ra. I ja tu. To. O tu. Ra. Tu. Li. Li. Molt bé. Li.